Vivim amb una pantalla a la mà i això condiciona la nostra vida i les nostres relacions. La tecnologia avança a un ritme tan vertiginós que ubicar-nos i gestionar-nos de manera saludable és molt complicat. Pels adolescents, les pantalles són espais de relació, d'expressió, d'evasió i també de construcció de la seva identitat. Ara bé, què passa quan passem de l'ús a l'abús? Com afecta això al seu benestar emocional? Com podem acompanyar els i les joves a fer-ne un ús conscient? Avui en parlem amb Joan Soler, psicòleg i divulgador, que després d'haver-se graduat en psicologia va sentir frustració per la falta de recursos pràctics i per això s'ha proposat divulgar i fer més accessible la introspecció i la salut mental. A més, és de la generació Z, per tant, també ens podrà aportar molt en primera persona. Molt benvingut, Joan. És un plaer i crec que aquest punt, l'últim de ets generació Z, crec que és important i que també està bé tenir aquí un convidat més jove, així que molt contenta de parlar d'aquest tema amb tu, que a mi personalment també em preocupa una mica. Normalment a cada episodi escoltem consultes reals del consultori, però sobre aquest tema no n'hi ha, perquè a ningú li preocupa estar addicte a les pantalles i encara menys a l'adolescència. Llavors, clar, la primera pregunta és en aquesta línia de potser hem normalitzat tant l'ús de pantalles que ni tan sols ens el qüestionem? Segurament sí. Vinguent en metro estava pensant en aquestes coses i deia, clar, hi ha moltes coses que en perspectiva, a nivell històric, ens n'hem adonat molt tard que eren un problema. Com jo què sé, ara ficaré una tonteria, però el tabac, durant molts anys, saps? Podies sortir anunciat a la televisió, podies anar al metge i trobar-te un doctor fumant, coses d'aquestes. Jo crec que amb les pantalles passarà el mateix. O sigui, d'aquí 5-10 anys... Bueno, ja s'està veient, però d'aquí 5-10 anys començarem a veure la catàstrofe. Tampoc soc molt negatiu, però... Et anava a preguntar, són dolentes les pantalles? Sé que és molt simplificat, però et volia fer la pregunta així. Jo sempre ho explico, però dic, amb mi espero que mai ningú em tregui cap titular rotllo, en Joan ha dit tal, perquè soc tant de matisos i tant de buscar els punts contraris. A veure, si tu et pares a pensar, jo la meitat de coses que he après a la meva vida les he après gràcies a internet, a YouTube, a recursos gratuïts, a acadèmies online, però a la vegada també la quantitat de temps que he perdut a Instagram, o sigui, són la mateixa cosa, saps? Estan allà mateix. Llavors costa molt diferenciar el gra de la palla, o si més no, tenir mecanismes que et frenin a l'hora de poder-ho fer. Llavors... A mi és encara com de sí, a mi també em passa. Sí, no, és que sí a tot, o sigui... Llavors, els adolescents, creus que són conscients del que implica l'ús de les pantalles i com els condiciona? Sí, clar, conscients... Mira, l'altre dia vaig escoltar Perdona, me'n vaig una mica, però l'altre dia vaig escoltar una història molt maca, molt maca, no és maca, però em va fer reflexionar moltíssim, que era d'en Benjamin Day, que ningú recorda qui és. Però era un tio de 23 anys que als Estats Units es volia guanyar la vida i va començar a vendre diaris. I la competència els venia com a 6 peniques, i ell els va començar a vendre a 1 penique. Et sona la història? No. Vale. Però clar, per vendre un diari a una sisena part del preu, ell havia de tenir algun altre valor afegit o havia de fer alguna cosa diferent. I mentre que tots els diaris es dedicaven a informar al públic, el seu producte era informació, en Benjamin va començar a buscar les històries més macabres, més escabroses de la societat i les ficava en aquell diari. Clar, ràpidament, amb el preu i que era tot morbós, va guanyar una audiència de l'hòstia. I quan ja eren 300.000 persones que li compraven el diari cada dia, i ell seguia perdent i calés perquè li sortia molt més barat, va començar a ficar anuncis. Clar, en el primer cas, els altres diaris el que et venien era informació, però en aquest cas el producte era la població. I els anunciants eren l'empresa que pagava el pastís. I des d'aquell dia, i segurament abans també havia passat d'alguna manera, però des d'aquell dia aquest model s'ha replicat moltes i moltes vegades. Llavors, totes les aplicacions que fem servir, no sé si som conscients fins a quin punt som conscients que nosaltres som el producte i que els anunciants són, saps? Com més temps en pantalla tu passis, més cops et podran passar un anunci. Perquè anava a dir, els adults tampoc en som gens conscients. Jo ho he escoltat. O sigui, ser-ne conscient d'escoltar-ho, sí que ho he escoltat. De dir, tu ets el producte. Si no pagues pel producte, tu ets el producte. Però fins a quin punt has aprofundit i has dit, vale, si hi ha un enginyer de conducta darrere d'Instagram, o hi ha un publicista, o hi ha algú de màrqueting, quin és el seu objectiu primordial? Entretenir-te? O mantenir-te en la pantalla costi el que costi, per tal que ells puguin ficar-te tants anuncis com sigui possible. Llavors aquest nivell de consciència fa que diguis, hòstia puta. Ja, llavors és quan ens preocupem, no? Però d'alguna manera es queda tot molt com en lo cognitiu, de ho entenc i ok, però no busquem, suposo, aquesta coherència perquè seria massa incòmode. És que són molt bons. O sigui, el producte que ofereixen és molt bo, realment.
I sempre m'agrada comparar-ho amb... Saps allò de et qual és Imperio Romano? Doncs el meu imperi romà és pensar què hagués passat fa 100.000 anys. I fa 100.000 anys és el primer... primers homo sapiens, no? La revolució cognitiva, alguna va passar allà que ens va canviar com a humans i vam començar a construir societats més grans, tal i qual. I penso, allà la vida ja era emocionant, però la intensitat i la quantitat d'estímuls que tu tenies era limitada. I el teu cervell el va construir la naturalesa de forma molt sàvia perquè reaccionés a aquests estímuls, no als hiperestímuls que tens ara, a la quantitat i la intensitat constant que tens ara. Llavors, és el mateix cervell, però en un entorn que no podria haver canviat mai més. És que és fort, perquè l'altre dia fent un article vaig trobar, això res a veure amb les pantalles, bueno, sí, una mica, però s'està posant de moda un estil de decoració, d'interiorisme, que es diu dopamine decor. Vale. Dopamina, o sigui, decoració dopamina, perquè estem, sobretot entre generació Z, hi ha tants estímuls a tot arreu que llavors a casa meva necessito també... O sigui, hem passat dels millennials del nòrdic blanc, no sé què, super estètic, allò tal, les beige moms, que es diu. Beige moms. Existeix aquest... Ho he escoltat. O sigui, coses bones d'internet. El dopamine decor, que és com molts colors, formes diferents, que hi hagi tot el rato hiperestímul, perquè si no el meu cervell no està satisfet. És que la dopamina, si tingués una bandera, un lema, un logo, seria un mes. O sigui, la dopamina només entén aquest llenguatge, el del mes. I té sentit, perquè ja et torno a anar enrere, però fa 100.000 anys ja era bo, o sigui, tenir dopamina i estar enganxat a les aventures que et podia proporcionar el dia a dia. I no parlo d'aventures de forma, aventures xulis de caçar un mamut. No, em refereixo a buscar menjar, a buscar reproduir-te, buscar refugi. Collir flors. No sé si collien gaires flors, però ja servia aquest neurotransmissor, ja servia per tal que tu seguissis movent-te. De fet, està mal entesa, no? Diuen que és el neuromodulador o l'hormona del plaer, però no, és el de la persecució, el d'aconseguir coses. Clar, tu imagina't, un nano que està jugant a un videojoc, el teu cervell no sap diferenciar la vida real del videojoc, tu el més el segueixes tinguent. I era molt útil fa 100.000 anys. Ara és la teva perdició. Totalment. Llavors, sí que és veritat, podem afirmar que hi ha una addicció generalitzada a les pantalles. I no només a les pantalles, però sí. De fet, no i tant, però vinguent amb cotxe, estava escoltant a la ràdio que les tres primeres de conducta eren videojocs, addicció als videojocs, l'altre era pantalles i el tercer era compres. Compres impulsives, que havia pujat, compres. Bé, que tot es fa a través d'una pantalla, igualment. Clar, és que després també pensava pantalles, clar. I que aquí també hi ha molta perspectiva de gènere, que jo és un tema que insisteixo molt, però en el tipus d'addiccions o en el consum que es fa a les pantalles, clar, també hi ha molta diferència, no? Videojocs, normalment hi ha molts més nois que noies, i en les compres és diana directa cap a les noies. O pornografia, també. Més nois que noies. Total. Sí. Però clar, al final, si t'hi pares a pensar, estan agafant necessitats bàsiques humanes, universals, que tots hem tingut al llarg de la nostra vida, i t'ho estan oferint d'una forma sense cap fricció a totes hores, a tot arreu. No pots tirar de força voluntat i pensar he de ser més fort, he de tenir molta més força de voluntat per no caure en... Quan constantment et surten anuncis de Temu, Shein, no sé què, no sé quantes. Vale, després et rescato una cosa del que has dit ara. Quan creus que comença a ser realment preocupant? És a dir, quins són els senyals d'alerta d'un ús desmesurat, ja sigui des de l'estat d'ànim al son? Tu estaves dient de molt bons. O sigui, al final, quan es busca la definició més tècnica d'addicció, un dels criteris és quan comença a interferir en la teva vida normal, quan no pots fer vida normal. Clar, segons la teva edat serà una cosa o una altra. Si tu tens una feina i no t'aixeques per anar a la feina, doncs podem parlar d'una addicció. I no estic parlant només de pantalles, estic parlant de qualsevol altra cosa. Després tens que canvi els patrons de son, que canvi la gana, que hi hagi més tristesa del compte, etcètera, que es van afegint i que van... Però clar, és que a quina edat comencem? Clar. Els pediatres sempre et diuen, no? En plan, fins als 2 anys, 0 pantalles. Però quanta gent ho està complint? Fins als 2 anys, 0 pantalles. No, és molt difícil. Ja ho puc dir en primera persona. Ja. És difícil, és difícil. Perquè funciona, o sigui, en plan, la pantalla enganxa, calma, tranquil·litza. Vull dir, si tu vens d'un dia molt estressat, una pantalla és un xumet dopaminèrgic, és com una agulla hipodèrmica de dopamina que et fa... És molt semblant a la meditació, de fet, perquè et desfà. Després ja tornes i et sents malament amb el que has fet, etcètera, però... No, clar, i que estava pensant que al final també vivim en un sistema que en general el que et fa és que busquis vies d'evasió
perquè si estàs tot el dia fent, i no hi ha moments de pausa, no hi ha moments de calma, clar, la gent acaba fent com el que pot, no? I preferim posar-nos Netflix i alhora fer anar al mòbil i comprar a no sé on, que relacionar-nos en persona, moltes vegades. És pel que has dit tu, és a dir, si jo tinc un sistema, perquè jo crec que és un problema molt estructural, jo tinc un sistema que de forma sistemàtica ens estressa, ens estressem dins el sistema, i a la vegada em dona les vies de sortida més fàcils, més assequibles, més ràpides de l'univers que puguin haver existit mai, tens la combinació perfecta per tenir una societat addicta a qualsevol cosa. I al principi potser sí que el consum aquest pot tenir una intenció, molta intencionalitat, és a dir, entro a Instagram per estar en contacte amb els meus amics, prenc una pastilla per passar-m'ho bé de festa, és igual. Totes aquestes coses poden tenir una intenció, però a la llarga, amb l'ús repetitiu, es converteixen en... Si mai parles amb un addicte et diran deixo de consumir per plaer i començo a consumir per no sentir malestar. I quan es trenca aquesta barrera ja és... Sempre hi ha una porta d'entrada que no és la negativa, és a dir, tot el que fem ho fem per una motivació positiva. Sí, molt sana. Clar. Llavors, clar, durant els últims anys sí que s'havia potenciat arreu d'Europa l'ús de les tauletes a les aules. Recentment he vist que a Catalunya s'elimina l'ús de mòbils a les aules en tota l'educació obligatòria. I et volia preguntar com veus aquesta mesura. No ho sabia que ho havien fet. Tornem al mateix, al final no és l'eina, és el seu ús. Hi ha una tauleta, segurament, si només tinguessis una persona, la podries fer servir de formes brutals, fins i tot amb l'intel·ligència artificial, és igual, les eines en si... És que ens estem perdent una mica en això, potser, com a societat, que posem molt focus en les eines o en la forma de les coses, quan en el fons l'important és la profunditat, de dir, vale, això és una eina, però com l'estic fent servir, com puc discernir, com desperto l'esperit crític, com gestiono tot això. Jo soc ferm defensor de que l'eina en si no és bona ni dolenta, és a dir, un ganivet el pots fer servir per operar una persona i salvar-li la vida o per apunyalar-lo i matar-lo, però és el mateix ganivet. Per tant, no necessàriament ser zero pantalla, és a dir, estic pensant en els pares i mares que ens escoltin i diguin jo em posiciono zero pantalla, no necessàriament això és una garantia d'èxit, no? Si vols, aquí després jo parlaré d'eines més pràctiques que he dit. I si vens aquí, algun pare t'està escoltant, almenys que s'emporti com a eines pràctiques. Sí, anirem aquí després. També hi ha un component, és a dir, torno a ser 1000 anys enrere, però és igual, si una persona era dolenta i volia fer mal i tenia a l'abast un pal, com a molt podia fer mal a què? A 100 persones, és igual, m'invento el número. Però ara mateix tens un botó vermell que tira una bomba nuclear, quan al final sí que hi ha un punt en què si l'eina pot fer tant de mal en tan poc temps, l'eina pot ser el problema. Però sempre hi haurà una persona darrere clicant l'eina. M'explico? O sigui, al final és, les xarxes socials són bones o són dolentes? Ara, tenen un potencial enorme, però per un costat i per l'altre. És a dir, és com una bomba, o sigui, al final la pots fer servir per, jo què sé, no sé per si es pot fer servir per una bomba, però té molta potència, però per un costat i per l'altre. Llavors, no sé fins a quin punt hem de confiar els humans, a nosaltres mateixos, amb tot l'historial de cagades que hem fotut, de tenir una cosa tan gran i tan potent al costat i dir, ja en farem un bon ús. Aquí és on jo a vegades em preocupo i tiro més per el que diríem després, no? Però jo tiro més per l'abstinència, perquè jo no confio en mi mateix prou com per dir, jo en faré un ús responsable. Jo sí. La resta sé que no, però jo sí. És fort, Però sí que és veritat que una vegada més ens quedem en la superfície de les coses com a societat i ens és més fàcil posicionar-nos en un sí, no, o això, no? Pantalles sí, pantalles no, i quedar-nos en la superfície, que no dir, anem-nos a revisar nosaltres, que el tema som nosaltres i per què fem servir aquestes coses. Però per què creus que ens agrada tant tenir un sí i un no? Bueno, perquè això ens dona una pau i una calma, és el control, al final és la necessitat de tenir tot controlat sempre, no? Clar. Jo vull un manual de com funciona la vida i saber quines són les coses que he de fer, les que no he de fer, i ja està. Ja no m'he de preocupar més de si el estic cagant, si ho estic fent bé, si he de repensar-ho. Que crec que per això també els adolescents i les adolescents viuen amb tanta angoixa a dia d'avui, perquè vivim en un món on hi ha tantes opcions, on és tan fàcil comparar-se, que sents tota l'estona que no tens el control de res, de la teva vida, del teu futur, d'absolutament res. I per altra banda, les famílies fan el que poden per intentar controlar, no? De dir, tampoc sé què passarà amb el meu fill o filla perquè no entenc res de com està funcionant el món, vaig intentar controlar-ho de la manera que sigui possible, encara que no sigui la més adequada.
I ara imagina't que també tens al costat una manera de deixar-hi de pensar 8 hores al dia. O sigui, tens aquesta mateixa angoixa, però també tens la manera de deixar-hi de pensar. Clar, és una combinació brutal. Fantàstic. I com més temps hi passes, més creix l'angoixa, més fàcil és tirar. És la roda del hàmster, no? Sí, a mi m'agrada dir que l'ansietat moltes vegades és sé que vindrà un perill en el futur i crec que no tinc les eines necessàries per afrontar-lo. I és aquesta sensació de vindrà i no ho sabré fer. I l'única manera de resoldre l'ansietat és, moltes vegades, desenvolupar les habilitats. És a dir, tu ja has fet moltes entrevistes, llavors el primer dia tenies molta més ansietat que avui. I és a base de pràctica, a base de que saps que pots, que te n'has adonat, però no perquè jo t'ho hagi dit, sinó perquè tu ho has desenvolupat. Doncs imagina't que la primera dius, no, aquesta no, i la posposes. Et seguirà fent la mateixa angoixa. I la següent dius, no, i vas sumant. Al final I que també tinc la sensació que hi ha discursos, sensació no, és un fet, hi ha discursos molt polaritzats a les xarxes socials, vull dir, el que consumim és molt extrem, també a nivell de discurs. Llavors, clar, això també dificulta molt l'ús que fem de les xarxes i també ens crea una angoixa, com a consumidors i consumidores, que tot el rato estàs en alerta perquè tota l'estona estàs veient que el món és un desastre, que no sap... O sigui, que hi ha molt negativisme. Però per què hi ha aquesta polarització? Perquè busquem el clic, no? Busquem atrapar a la gent. Clar, si tu tens un algoritme, no em refereixo a una entitat, sinó, és a dir, si jo sé que l'ésser humà té un biaix de negativitat, és a dir, nosaltres reaccionem molt més ràpid a les coses negatives que a les positives, però perquè evolutivament les coses negatives, saber que allà hi podria haver un perill, m'ha salvat, m'ha fet reproduir i he pogut arribar on soc. Llavors, tots els humans i molts dels animals tenen un biaix negatiu. No és res bo ni és res dolent, és a dir, és. Si jo et dic, a nivell d'emoció, jo ara et dono 10 euros, potser sents això d'emoció. Els dono, els guanyes, una emoció positiva. Però ara jo et penso, imagina que jo trec 10 euros, l'emoció és més gran, però és equiparable, 10 i 10. Vale, doncs això passa en totes... Això ho podem canviar? No, això no ho canviarem mai. Això no ho canviarem mai, perquè està integrat en la nostra biologia. Els errors ens han de fer apartar, perquè l'ésser humà no està biològicament codificat per... Està biològicament codificat per sobreviure, no per tenir el màxim de... O sigui, nosaltres som més de sobreviure i anar passant el dia a dia, d'evitar els perills, que no pas de maximitzar els nostres guanys. Bueno, si això ho sumes, que un diari és molt més fàcil que publiqui coses escabroses, igual que en Benjamin Day, perquè saps que això captarà més l'atenció, perquè estàs anant a una de les vulnerabilitats humanes. Clar, a nivell emocional connecta molt més. Però el mateix que farà la pornografia, les compres, etc. Totes atacaran a una necessitat que fa 100.000 anys era maca i adaptativa i ara algú s'està aprofitant d'això. Hi ha un diari molt... Hi ha un experiment amb un diari rus, ara no sabré el nom, no sé què, Day, que van provar durant uns dies de ficar només notícies positives i van perdre com la meitat de la seva audiència. I així estem. Vale. I així estem. Et preguntava abans sobre l'ús dels mòbils a les aules, ara et volia preguntar si té més impacte realment l'ús que en fem a casa, més que a l'escola, no? Que a vegades ens centrem més en la part institucional o de sistema, però quin impacte té això a casa? Jo crec, Laura, que és la quantitat i la qualitat. És a dir, tu podries fer un mal ús dels llibres i començar a llegir només novel·les eròtiques, eròtiques tot el dia. I tots diríem, ui, té un problema, però seria un llibre. Llavors és el mateix amb les pantalles. La qualitat del que estàs consumint importa moltíssim i la quantitat també. Per molta qualitat que sigui, si t'estàs 8 hores en una pantalla segurament tindràs problemes d'insomni perquè la llum blava interfereix amb els teus ritmes circadians, de miopia perquè tens només un pla focal a 20 centímetres, de moltes coses. Però el contingut en si era bo, era educatiu, era ric, era profund, era crític, etc. Llavors hi ha aquestes dues combinacions. Si em dius, només passo una hora a casa i me la passo mirant documentals, què vols que et digui? Vull dir, per mi és el mateix que llegir una revista. No importa, no fa mal. Ara, pregunta personal, per tu. Hi ha algun moment en què tu mateix t'has adonat que necessitaves posar límits? Constantment. Jo tinc dos mòbils, un de la feina i l'altre personal. No tinc Instagram en cap d'ells perquè jo sé que... Jo fa des del novembre que tinc Instagram, més o menys. Llavors jo sóc nou en aquest món. Jo mai n'havia tingut. Pues has fet feina, He fet feina. Molt bé.
Però em refereixo, jo soc una persona que té una mentalitat molt addictiva amb qualsevol cosa. Quan s'obsessiona amb una cosa és capaç de perseguir-la durant molta estona i de forma profunda. Llavors, amb el mòbil em passaria el mateix. Amb l'ordinador, si vull ser productiu, i això ho he hagut de descobrir a base d'enfrontar-m'hi, saps? De xocar-hi. Jo tinc una aplicació que es diu Cold Turkey, que no es pot desinstal·lar, que a mi em bloqueja des del matí fins a les 5 de la tarda. Jo no puc entrar a cap xarxa social, jo no puc consumir, diguem-ne. Jo puc crear, si vull. Jo puc, per exemple, anar a Twitter i crear, o puc anar a Instagram i penjar, però jo no puc... Com es diu, això? Cold Turkey. Això és per ordinador. I després al mòbil tinc AppBlock, que és una altra aplicació, que jo sempre ho dic, en plan, la meva mare té la contrasenya, i no em fa vergonya dir-ho perquè la meva mare té la contrasenya, però no li he d'anar a demanar. Simplement cada 3 dies, quan vull penjar alguna cosa o així, si he de penjar una story que no es pot penjar des de l'ordinador, que jo no ho sabia, he de fer servir el mòbil. Uau. Però sí, ho tinc perquè sóc capaç de passar-me hores i hores al mòbil, com qualsevol altra persona. És que jo estic ja agafant apunts per mi mateixa, també. De fet... Però això ens passa a tots, o sigui, ser-ne conscient és el que dèiem abans, ser-ne conscient no et fa... És com si et dic, ser conscient de que la cocaïna és dolenta no et fa immune de que la cocaïna t'agradi. Està fet així perquè agradi. No... Doncs, de fet, fa pocs dies vaig veure com un gadget, que era com una gàbia pel mòbil. Sí? Amb un temporitzador? Sí. I vaig pensar, ho necessito a la meva vida. Llavors, clar, són bones tècniques per començar. Inclús estic pensant en aquella família que digui al meu fill o filla li he de buscar la manera que faci servir alguna eina d'aquestes per bloquejar el temps d'ús. Entenc que és bona idea començar per aquí si no podem confiar en la nostra força de voluntat. Queda molt fatalista que ho digui així, no? Però jo crec que sí. Però perquè ja està en tantes capes de la societat, a tants nivells, que és difícil. És com si et dic, entra a un supermercat i compra sa. Costa. Costa perquè t'has d'estar mirant totes les etiquetes i perquè has d'estar pendent tota l'estona de que no te la colin. És a dir, com a molt se salvaran la fruita, el peix, o sigui, se salvaran 2 o 3 seccions perquè no hi ha etiquetes. Però si no has d'estar així pendent tota l'estona. Llavors, a mi amb el mòbil em costa molt dir aquest contingut m'està... jugar a aquest joc d'aquest contingut m'està agradant, m'està ajudant, no sé què, que no pas deixar-lo, no tenir-lo i dedicar el meu temps a una altra cosa. I com ho poden fer les famílies per intentar seduir els seus... Sí, és que jo crec que hem de trobar sexy el deixar el mòbil una estona. O sigui, ho hem de fer-ho més glamurós. I crec que amb el temps cada cop es veurà més la diferència i que el contingut aquest és més buit i després no recordes res del que ha passat i en canvi quan tu jugues a un joc de taula pots recordar-ho durant anys, aquella partida que tu et vas enfadar, el Catan, tal i qual. Llavors, crec que hi ha una combinació de diverses coses. O sigui, no tinc cap solució única. Jo passo molt per el bloqueig, però perquè crec que el problema és prou gran com per fer-lo servir. És a dir, primer un bloqueig diari a mi em serveix. També aquesta aplicació, AppBlock, et deixa moltes característiques diferents. O sigui, tu pots bloquejar per wifi, és a dir, a la feina no hi puc entrar però a casa sí, per inicis, és a dir, quants cops hi he entrat a l'aplicació. Jo puc entrar a Instagram 2 cops al dia, però jo decideixo... Tu pots anar posant variables. Quants minuts, quines més hi ha? Hi ha aquestes per contrasenyes, etc. Llavors, al final és fer una cosa que estem fent de forma no intencional, intencional. És a dir, jo puc entrar a Instagram de forma intencional a veure com es crea contingut, quines tècniques d'edició existeixen, tal i qual, però és jo fent servir el mòbil, no el mòbil utilitzant-me a mi com a espectador d'anuncis. És aquest gir. Clar, o sigui, tornar a tenir nosaltres el poder, no? I fer les coses amb una intenció i amb un sentit. I després és quan dius, no, les pantalles són de puta mare. Anar a mirar una pel·lícula és molt intencional, vas a escoltar, vas a llegir un llibre, és el mateix. No, i que de fet, a mi el que sí que he notat que m'ha passat és que cada vegada m'agraden més els continguts llargs. O sigui, els podcasts, vídeos llargs, perquè és l'única manera real d'integrar el que estàs consumint. Llavors, allà sí que hi ha com un consum actiu real i on pots filtrar, pensar i... És a dir, anar a escoltar un podcast i anar a escoltar una xerrada a la universitat és bastant semblant. Després et faltarà la part social o el que sigui, però la intenció és dir, vaig a aprendre alguna cosa. Saps? Mai serà aquest el problema. Com si te'n vas a Atenes, al fòrum, a escoltar Sòcrates parlar. És que és el mateix. Llavors, això... I després, entendre que darrere de totes aquestes addiccions nostres hi ha necessitats molt naturals i buscar maneres sexis de girar. És a dir, si jo organitzo un cop per setmana un torneig de jocs de taula amb la meva família i tenim una pissarra on anem apuntant qui està guanyant i al final pot decidir on anem de vacances, m'ho invento, Tu ja estàs intentant
comparar-te I ho estàs fent d'una forma molt rica, on hi ha connexions, on hi ha debat, on hi ha crispacions, on hi ha coses molt complexes, que això et fan ser més humà. Llavors, les famílies creus que s'haurien de formar una mica en tot el món de les pantalles? Perquè entenc que la idea no és t'imposo no utilitzar-les, però jo estic aliè al que està passant allà i no sé que existeix la meitat de les coses que existeixen. Llavors, entenc que les famílies també haurien de fer una mica d'esforç per introduir-se en aquest món, per entendre'l i conèixer-lo, perquè si no és molt difícil acompanyar. Però quants mons han d'entrar? Famílies i docents, que també... A mi em passa pel cap això, però després penso, a quants mons han d'entrar les famílies per educar-se? A quants mons, saps? És a dir, el de les drogues, el de la pornografia, el de les pantalles, el de les compres... Al final estem ficant una càrrega i una responsabilitat, que hi és, no dic que no, sobre les famílies, quan les famílies també són víctimes del que està passant. Fem el que podem. Clar, exacte. Jo sempre penso que tothom està fent el que podem. A mi m'agradaria que com a societat poguéssim plantejar una nova aplicació que diguéssim, mira, aquesta aplicació també és social, també és interactiva, també té un punt, però hem tret tota la part que és addictiva. Perquè en facis un ús intencional. Potser no hi guanyarem tants calés, segurament. No existeix? Hi ha alguna xarxa social que no sigui... Sé que de tant en tant surt alguna d'aquella... Clar, no ho sé. Però... És que tornem a estar competint contra la cocaïna. Sky o... No sé, és que no les conec, no. Ni idea. Jo també sóc bastant fora de les... Ja fins fa poc no en tenia. Vale, vaig a rescatar guió. Perdona, una última cosa, és a dir, poder crear també espais on no existeixin els dispositius fa que allà passin coses també. Vale. És que això et volia demanar també. He vist que hi ha gent que fa, per exemple, a casa seva, doncs el phone corner, no? I aquí deixem el mòbil, i si vols utilitzar el mòbil per contestar, per mirar, no sé què, només ho pots fer en aquesta ubicació concreta de la casa i no pots treure el mòbil d'allà. Això està guai. Podria ser una altra mesura? Sí, al final tu has de trobar les teves circumstàncies i veure que si no tens corner, doncs has de fer-ho al menjador. Però al final és tu ser... Clar, aquí hi ha un problema, i és, si tu t'informes moltíssim i tens tots els recursos i tal i qual, podràs aplicar-los a la teva vida de forma específica per tal que et funcioni a tu. Si t'agafes a una solució predeterminada, sempre tens el perill de que et vagi baldera per algun costat, que et vagi llarga per aquí i curta per allà. Però per informar-te necessites molt de temps i energia, llavors, hi ha aquesta balança. Llavors, et volia obrir com un altre meló, que és el de que, clar, els i les adolescents estan en plena creació de la seva identitat, d'exploració total. Llavors, què passa amb això quan tenen un dispositiu on poden exposar-se al màxim, no? De fet, fa pocs dies hi va haver una altra polèmica amb una influencer perquè havia alimentat un discurs molt capitalista i un discurs que no és el més desitjable. Qui era? O sigui, què va passar? La Lola Lolita. Va anar a una entrevista, a un programa de, no sé si era una sèrie de YouTube o no sé què era, i se la va veure com intentant fer broma de que ella tenia molts diners i molts recursos, no? I va ser molt mantingut al llarg de tot el programa, llavors es va crear aquí una polèmica molt gran, però clar, llavors quan et pares a reflexionar dius, és que clar, aquesta noia porta des dels 14 anys sent famosa a través d'una pantalla, llavors s'ha creat un personatge que respon el que els altres esperen d'ella, moltes vegades, i el que jo vaig veure observant, o sigui, mirant amb atenció un tros d'aquest episodi, és que ella estava en aquell moment sent molt influenciada pels seus amiguets youtubers que també la van fer anar per un camí concret. És a dir, clar, és que no hi ha una identitat creada, no hi ha una consciència real del que estem fent, ni crec que tampoc hi hagi una consciència de les conseqüències, no? Perquè al final a l'adolescència tampoc tenim molta consciència dels perills de les coses. És com, sé que passen coses però no em passaran a mi, ja està. Llavors, volia parlar amb tu també d'això, de què passa quan tenim això a l'abast de res, de la mà, i podem exposar parts de la nostra vida, de la nostra identitat, i com això afecta a la llarga, no? Perquè també quan ets jove penses que seràs jove sempre més. Sí, bueno, jo encara ho penso. Jo tampoc sé, sempre ho dic, però jo no sé què vull ser quan sigui gran, això ho dic molta estona, perquè és com... M'agrada, t'ho puc robar, això. És boníssim. M'ho pots robar, sí. Al final, tu quan ets jove i adolescent, i quan ets gran també, tu tens la necessitat de que els altres et vegin, de formar part d'un col·lectiu, de ser reconegut, de que hi hagi una aprovació.
Vale. Això és natural i és humà. En totes les espècies passa i també hi ha jerarquies i també hi ha estatus. Vale, això ho accepto, cap problema. El problema és, tornem a estar allà mateix. Si jo tinc una pantalla a través de la qual puc inventar-me un personatge o puc estereotipar un personatge i que això a sobre aconsegueixi aquest reconeixement de milers i milers i milers de persones i està a l'abast de les meves mans i és fàcil i és ràpid, per què no ho faré? Torno a ser això. És a dir, he d'estar molt conscient i d'estar molt en pau amb mi mateix com per dir, no, en veritat no ho necessito. En veritat sé que el reconeixement no vindrà d'aquí, o que aquest reconeixement serà fals, o que quan necessiti aquestes persones no hi seran. Vale. I a vegades penso, t'has d'entrebancar amb aquesta pedra fins que te n'adonis que ho estàs fent per aquestes raons. És a dir, mira, això em va passar fa poc, per demostrar que no sóc immune. Jo faig jiu-jitsu, i fa poc ens vam graduar i em van canviar el cinturó. Quan et canvien el cinturó, et fan passar entremig de tothom i amb el cinturó et marquen l'esquena. Vale? Molt bé. Com una tradició brasilenya super antiga. Vale, ok, molt bé. Vaig estar a punt de penjar una story d'això. Sí. Però a la meitat d'estar-lo penjant dic, tio, però això ho estàs fent només perquè vegin que has passat per això, que ets dur, saps? I que la gent et pugui aplaudir. Ja. Que fort, que bé que ho estàs fent, saps? Ja sé com, uah, no, o sigui, no ets immune, ni en cap moment ets immune, això. Moltes vegades em pregunto per què estic penjant el que estic penjant. És per tenir una validació? És perquè pensin que... Clar, i aquí et trobes... Fantàstica, que m'està anant tot superbé. Sí, sí. Doncs si nosaltres no som immunes a això, és a dir, ningú és. Ningú. Llavors, si jo, aquell dia que potser no estava del tot bé, no? Hagués estat del tot bé, estic segur que no m'hagués passat pel cap penjar-la. M'explico? Creus? 100%. O sigui, hi ha una cosa de com menys autoestima tinc o com més... O sigui, no diré autoestima, però diré com més conscient estigui, per mi la consciència és una paraula superimportant i és veure les coses tal com són. És a dir, en el moment en què jo me n'adono, això ho estàs penjant, per què busques el reconeixement o perquè t'aprecien, perquè estàs fort i perquè t'han marcat l'esquena i no has fet cap ganyota, que estaves, saps, estoic. Buah, quan te n'adones d'això dius, vale, jo entenc que vulguis això, ho entenc. Ara, la pregunta és, necessites l'story? És a dir, jo entenc que puguis estar trist, jo entenc que puguis estar ofuscat o que puguis estar feliç o que puguis estar de qualsevol altra d'aquestes maneres, jo ho entenc. La qüestió és, com intentaràs compensar això? Perquè hi ha maneres sanes i maneres poc sanes de fer-ho. I cadascú farà la seva definició de sanes i no sana. I sempre poso el mateix exemple, perquè és un exemple que a mi m'encanta, d'un jove de 17 anys. Ja estic fart d'explicar aquesta història, però és un noi de 17 anys que anava com un boig en moto, sense casc. Bevia i fumava més del compte i sempre que hi havia alguna figura d'autoritat doncs li faltava respecte. I això només ho feia davant dels seus amics. Clar, si jo et pregunto, profundament, què potser necessitava aquest nano? Ser vist i amor. És que al final tots necessitem ser vistos i amor. I oi que no li negaries mai? No, clar. Li diries, això és bastant normal, el que estàs buscant. Però anar ràpid en moto pot ser que te la fotis. Beure i fumar pot ser que et rentis el fetge. Figures d'autoritat pot ser que et pot... Clar, hi ha conductes i conductes, no? I algunes les veiem supernegatives i al final n'hi ha moltes que són molt més subtils i que fem pel mateix motiu. No? Clar, i la qüestió és, amb aquest nano, o sigui, en un costat teníem totes aquestes conductes i en l'altre, la nostra feina va ser, un cop hem reconegut que al centre hi ha una cosa tan senzilla i tan bonica com amor, i no t'ho penso negar mai, ni a tu ni a mi, hi ha altres maneres d'aconseguir exactament el mateix. I van sortir coses com aprendre acudits, aprendre trucs de màgia, que és una cosa super tonta, però aprendre trucs de màgia, a ulls dels seus amics, estàs aconseguint exactament el mateix que és amor, reconeixement, aprovació. Però clar, per fer això has d'estar molt serè, molt tranquil, molt calmat, perquè el primer que et vindrà pel cap és vaig en moto ràpid, perquè això és... Això m'està fent pensar en que moltes vegades passa igual amb els nens, L'estratègia molts cops no és prohibir, o no hauria de ser prohibir, sinó primer explicar, posar consciència i després oferir altres opcions. I ens oblidem d'això, que és superbàsic, que al final és on estàs posant tu el focus. Clar, si tu amplies mirada i veus que hi ha moltes més coses on pots posar aquest focus i que hi ha més opcions, clar, allà... Però com que aquestes opcions... I amb les pantalles passa igual. Exactament el mateix. Però com que les opcions, en un costat, no és asimètric l'esforç que has de fer per aconseguir una cosa o l'altra. Penjar una història és molt ràpid. Trucar als meus amics i dir ei, avui he anat a una graduació, m'ha passat això, això i això, és molt lent. Hi ha molta fricció. Estem descuidant molt de la part més relacional. És un problema, això? O sigui, tu quan ho reflexiones et preocupa el tema relacional? A mi em preocupa estar sopant amb els meus amics, veure una taula de nanos, joves,
i que no parlin entre ells. Jo també estimo molt a la meva colla, i la meva colla és perfecta, és la millor colla de Catalunya. Però sí que tenim sagrat, això. O sigui, no, el mòbil ho estreu per ensenyar una cosa o no sé què, però no l'estem fent servir mentre parlem. Ni en viatges llargs, és a dir, no ho fem. No sol passar, eh? Mai. I és més, et volia dir també, ens està passant, o sigui, a veure, ordeno idees perquè estic improvisant tota l'estona avui. Sí, avui més que mai. Llavors, ens passa ja a molts millennials em costa trucar. A mi em fa pal trucar. No sé si és per un tema, jo he intentat pensar el per què em passa això, crec que per mi és un tema de control, per mi és més fàcil relacionar-me si veig l'altra persona, si veig les expressions facials, no ho sé, em sento més segura així, o directament enviant un correu i podem reflexionar molt bé què estic dient, perquè aquí també hi ha control, no? Llavors, ens està passant també que els i les adolescents estan perdent la capacitat de tenir converses profundes, d'establir una intimitat real, perquè moltes vegades els temes complicats o no els parlo o ho faig per WhatsApp. Clar, jo això no t'ho sé dir de primera mà, perquè no conec a ningú que m'hagi vingut amb aquest problema de dir a mi em costa explicar les coses i les explico pel mòbil. Per mi el nivell de patiment que tu has de fer per certes accions és massa alt, a vegades, en comparació amb l'alternativa que Però per tinc. això cada cop som menys tolerants a la incomoditat i a la frustració. I cada cop això genera més incomoditat i més frustració. És a dir, la vida ja t'ha de donar de pals. O sigui, és part de la vida. Per mi, una de les reflexions més... Al gener vaig fer un taller sobre addiccions modernes i una de les coses més, no sé, impactants és que no existeix un absolut. Existeixen les comparacions. Llavors, si tu vas a un concert de música, la cançó que té el subidon, té un subidon perquè en algun moment de la cançó no estava en subidon, estava en un altre estat més tranquil. I tu gaudeixes d'aquesta pujada. Si la cançó estigués en subidon tota l'estona, no mola. Llavors hi ha d'haver aquest contrast. Llavors, amb la dopamina passa exactament el mateix. Llavors, si jo sempre estic aquí dalt, hi ha un moment en què aquí dalt ja no em sona aquí dalt. Llavors necessito un nou aquí dalt. I aquí és on s'escala, on les conductes escalen i se'n van. Se'n van fins a límits insospitats amb qualsevol addicció. Llavors el que necessitem és punts de patiment, et diria, d'avorriment. Quan pots mantenir-te aquí dalt durant tot el dia, totes hores, fa que res tingui sentit. Res té essència, res és bo, és dolent, perquè sempre estàs allà dalt. Però necessites aquest contrast. I moltes vegades aquest contrast és avorrir-te, enfrontar-te a una conversa que no tens ganes de tenir una baralla, sempre de forma controlada. Però és a dir, un estiu d'en Joan de 12 anys, saps, en un càmping i dir què fem aquesta tarda? No sé, anem a molestar els francesos i anem a... També ho he fet, això. Clar, però allò és dopaminèrgic, a més no poder, però té uns cicles molt més naturals. Clar, vale, t'entenc. Llavors, les converses incòmodes, saps? És com de dir, per què l'he de tenir si realment puc fer així? I sé que tu també faràs així. I ja està. Quan no existeix això és com... Bueno, com et dius? O la vergonya, o la culpa. Saps que estàs allà i d'això n'aprens i et fas humà. Ai! Sí, sospir! Vale, per anar tancant, si algun adolescent ens està escoltant i s'ha sentit identificat amb això, que segur que sí, què li diries? Primer com a psicòleg i després, si vols, com a persona jove, o m'ho barreges tot, m'és igual. T'ho barrejo tot. El primer és enfada't. Llegeix una mica sobre com funcionen les aplicacions per dins, o mira algun documental com la red social, aquell que van fer Netflix. Comença a investigar una mica sobre què hi ha darrere de les pantalles. No per espantar-te, sinó per conscienciar-te. Perquè és molt diferent que jo et foti la xapa i et digui tal, que tu ja sí, un altre pavo que em ve aquí a fotre... Sinó que tu ho estàs descobrint pel teu propi compte. Això primer. Perquè des d'allà agafes com una mica de uah, ens l'estan colant. No sé per què ens l'estan colant, no sé qui són els que... Vale, però m'estan colant. I la segona és que no tiris de la teva força de voluntat. Tant, o sigui, sí, però no tant com creus que pots. Tira de sistemes. Busca la manera d'estructurar la teva vida per tal que no hagis de prendre constantment decisions com el del supermercat, sinó que
puguis fer la teva llista online i que t'arribi a casa, saps? En aquests casos és més fàcil que no pas anar al supermercat i dir m'he d'enfrontar si això és bo o no és bo, això no és bo o no és bo, aquí hi ha patates, aquí hi ha donuts, aquí no és... Constantment t'estàs drenant la teva capacitat de prendre decisions i la de força voluntat es va exhaurint, fins que arriba un moment en què dius, bueno, va, donetes. I per últim, que busquis persones que et facin companyia en aquest viatge. No ho intentis fer sol, que és molt complicat. Busca una mare que et fiqui la contrasenya o busca un amic amb qui quedar per jugar al Catan, etc. Vale. I a les famílies? I a les famílies, el mateix. A veure... Sí, el primer punt idèntic, és a dir, informa't i consciencia't perquè és heavy, vull dir, al final és heavy. I busca, perquè hi ha alternatives. Per exemple, m'ha vingut al cap, hi ha uns nois, també em sembla que d'aquí a Barcelona, que tenen un mòbil que es diu The Balance Phone. I aquest mòbil té un sistema operatiu per sobre del sistema operatiu original que fa que el mòbil sigui útil per totes les coses que hauria de ser útil un mòbil i per la resta, que són totes les té capades. Llavors ja és el mòbil en si. No és que jo hagi d'entrar a l'App Store i que hagi de descarregar una aplicació que em bloquejarà les altres aplicacions, sinó que és el mòbil sencer. Quan l'adolescent et comença, quina merda de mòbil, vull el mateix que la resta... Aquí el dia que tingui fills m'hauré de menjar les meves paraules. És difícil. I també he vist que moltes famílies, que entenc que això a vegades és un privilegi, depèn del centre on portes els fills i això, no? Però que s'organitzen entre elles també. De dir, anem a posar una norma, totes les famílies, de dir, vale, els deixem al WhatsApp un rato, el dissabte, el diumenge, però només d'aquesta hora a aquesta hora, en aquest grup on hi són tots i totes. Això ho trobo brutal. Estratègies, el que deies ara, no tirar de que... O sigui, sento que hem de fer una mica de comunitat, no?, també. Comunitat real, em refereixo, perquè anem parlant de comunitat, no?, a les xarxes i a tot arreu, però comunitat real cada cop estem més individualitzats. O fins i tot, i això ja és més extra, no?, però si ho veus realment un problema, en pots fer la teva causa, en pots fer la teva lluita. És a dir, si tu veus que aquí hi ha un greu problema, com a societat, igual que potser ha passat en altres coses, fes-ho la teva causa. És a dir, com pot ser que ningú estigui movent un dit? Vaig a ser jo el que mourà un dit. I ho faré de forma local al principi, organitzant aquests col·legis, però després potser desenvolupo un sistema, una aplicació que t'ajuda a ser més conscient del teu ús, etc. Fes-ho com a projecte, això ja pels més aventurers. No, però que és important donar sentit a les coses que fem i implicar-nos. Sí. Moltes gràcies, Joan. Ha estat superinteressant. Si vols més, però no, estic allà mirant el temps i ens estem passant. O sigui que ho deixem aquí, tant de bo poder fer més, fer segona part. Així que moltes gràcies. I recordar també que hi ha la plataforma del consultori per qualsevol dubte o consulta que tinguin els adolescents.